experiència m'ha permès adquirir una nova visió més pràctica i real de la pedagogia. També és cert que el fet de treballar en un cas concret d'una organització m'ha permès consolidar més els continguts de la carrera de la pedagogia i també, per altra banda, al final, el fet de veure una realitat que mai has vist és molt motivador i gratificant. Bé, nosaltres, per exemple, sabíem que aquest és un tema una mica complicat, perquè ja de per si la societat és un tema una mica tabú. Doncs bé, ja vam començar el TFG en Teories en Quart, doncs ja a tercer ja vam començar a moure'ns. Vam anar a Barcelona a fer un curs de formació amb Tandem, vam estar buscant llibres per internet, o sigui, molt abans de dir volem fer això amb aquesta entitat, ja havíem començat a buscar informació, perquè, clar, realment ho volíem fer d'això. Si no hagués sigut amb l'APS, doncs, ho haguéssim fet nosaltres a banda. El que dic, l'APS ens ha facilitat molt el poder contactar amb ells. I a nivell formatiu, diguéssim, doncs, jo crec que tant a l'Anna com a mi ens ha fet veure-ho des d'una altra perspectiva. Perquè sí que teníem la ment oberta amb la sexualitat, però l'haver-t'hi de ficar i de buscar com solucions i tal, doncs també t'ho fa mirar des d'una altra perspectiva. Doncs aquesta experiència ha sigut molt profitosa en el sentit de com a complement en els meus estudis, en tant que he après a aplicar certs coneixements teòrics que vaig adquirir durant la carrera, durant el màster, i trobar-li una vessant pràctica a través d'aquest supòsit real, no? I bueno, d'alguna manera seria això, no? Trobar-li aquesta part, realitzar aquest treball des de la pràctica més reflexiva i adquirir competències més transversals per aconseguir, a més, aquesta contribució social, no?